Els murals de l'Associació Cultural Artecarana a la ciutat de Villena. Avui farem un xicot passeig pel barri del Raval de la localitat de Villena, aprofitant per visitar els murals que l'associació Artecarana ha anat fent durant els últims anys cada vegada que s'ha celebrat el Mercado Medieval, com es coneix en Villena, o les festes del medievo. Artecarana va començar els seus treballs de decoració a les festes del medievo per l'any 2012, havent fet des d'aquest any un mural per cada un dels anys en què ha participat a les festes del medievo de Villena. Al primer mural es va concentrar el treball sobre elements de l'estil romànic, al·legòrics a la naturalesa, a l'amor, a la desgràcia, i tot allò emparat per l'atenta mirada del castell de Villena. Les pintures que es van utilitzar estaven basades en pigments naturals. De fet, els propis artistes van estar mesclant-les durant els 2 dies que van estar pintant el mural, ja que el mural va ser començat el dissabte i terminat el diumenge. Tota una faena. El mural es va pintar a una paret encalada que donava 2 carrers, marcant-se primer les traçades de les figures, contorns de les imatges, flors, castells, personatges i, en definitiva, posterior i pacientment, durant 2 dies, van ser rellenats tant de color i alegria allò que unes poques hores abans no era més que una paret de color blanc. Deixem darrere aquest primer mural. Anant un poquetet més amunt, pels carrers de la zona del castell, arribem a un altre mural, un nou treball, realitzat per Artecarana. En aquest cas, l'al·legoria, la temàtica, era purament agrícola. Al igual que en el mural anterior, les figures són planes, característiques del període romànic. Figures simples, amb algun que altre motiu geomètric, això sí, molt colorides, per donar vivesa i harmonia a aquestes zones del barri. De nou, al igual que en el treball anterior, es proporciona als artistes una paret blanca encalada, sobre la que, en primer lugar, es van fer les traçades de les figures i formes que conformarien el mural, per a, seguidament, ser rellenats i dotats de colors. Les vestimentes típiques de l'època fan recordar que en un passat ja prou llunyà, aquesta zona de Villena, a les faldes i als peus del seu castell, fou un lloc on van discórrer les vides, alegries i esperances d'aquelles persones que tant temps atràs es van deixar.
El nostre recorregut ens porta en aquesta ocasió als peus del castell, pràcticament les seues muralles del castell de la Talaia de Villena. El motiu d'acostar-nos a aquestes altures és, a més de poder gaudir amb les meravelloses vistes que es té del casc antic de la població, el poder pegar una ullada des de les altures al següent mural d'art de Carana que anem a visitar, concretament el de l'any 2015. La temàtica en aquesta ocasió més fosca que la dels anys anteriors. Concretament, ens estem referint a un decorat més gris i més carent de colors, per donar un poc més de dramatisme a l'escena que s'hi representa. Concretament, la crema d'unes bruixes que s'intenta recrear en aquesta ocasió al contorn del que seria la plaça Major de Villena. Podem veure la Torre de l'Orejón, l'arc de pujada a la Santa Bàrbara, tota la gent que al peu de les pires esperen a que siguin cremades els que consideraren bruixes. Elements purament medievals, com els metges ataviats a les seues màscares, símbol de tot el mal que va fer la pesta en Europa a aquella època. Soldats, nobles, gent de poble, tots a l'espera que donara començament el dantesc i macabre espectacle. Són recreades figures pròpies partícipes d'aquells actes, representants de l'orden, efígies i siluetes burlones que es complauen davant el trist destí d'aquestes desditjades dones que es troben a la pira. Distints personatges, tots ells actors d'aquesta siniestra posada en escena. Amagats apareixen aquest mural i va ser precisament les llames de les distintes pires sobre les que les desditjades dones es troben exposades al seu terrible destí. Impressionant aquest mural que es va realitzar a l'any 2015. Ens adentrem, aleshores, a un xicotet recorregut que ens permetirà contemplar unes meravelloses vistes a través de sinuosos i xicotets carrerons que es troben a les faldes i als peus del castell de la Talaia de Villena i que, en última instància, faran que aterrissem en una xicoteta plaçoleta on es troba la sede i casa de l'esquadra dels Tuareg.
Arribem ara al següent mural de l'Associació Artecarana. 2013 va ser l'any en què es va dur a terme aquest mural. La temàtica és prou més amena que l'anterior, concretament bucòlic i musical. Enfront de les antigues coves excavades en la dura pedra, instruments musicals de l'època, naturalesa, xicoteta reganyina d'un monjo enfadat i l'alegria i música d'aquestes joves persones a un llençol de pedra adaptat amb elements naturals. La nostra següent visita als murals d'Artecarana es porta al carrer de Santa Bàrbara, insigne escalinata, tant per pujar com baixar, que atesora en una de les seues antigues cases el taller del mestre artesà Manolo Díaz. Les actuacions municipals que s'han dut a terme a aquesta zona han deixat alguns llocs molt bonics, on el visitant pot descansar al seu ascens o descens de la caminata de Dic Carreró, sent impressionant veure des de dalt, on, després d'un merescut descans, podem observar i admirar els dos següents murals, també pintats per Artecarana als anys 2016 i 2017. Tal volta aquestes siguin les zones més colorides de totes les que Artecarana ha dut a terme durant els últims anys. Concretament, a l'any 2016, invita a visitar un espectacle que, segurament, va fer les delícies de pròpies estranys durant l'època medieval, saltimbanquis malabaristes, magos, bruixes i adivines. Tot allò emmarcat en múltiples colors que faran gaudir la vista del visitant. Any 2017. La Justa. En aquesta ocasió, Artecarana es va decantar pel disseny d'un dels seus membres, Jesús, que representava la Lídia i torneig que es va dur a terme entre dos cavallers. Amunt de dos briosos corcels, tot allò, com sempre, amenitzat amb múltiples i vius colors, sent els espectadors de la Justa representats en la paret els membres de la pròpia Associació Artecarana que van dur a terme aquell mural. Finalitzem el nostre recorregut en el mural que Artecarana va pintar l'any 2018. La temàtica en aquesta ocasió
va ser una sèrie de personatges purament medievals. Es poden observar les traçades, les figures i el contorn dels seus ulls, les seues mans i els seus instruments. Tots ells ataviats d'instruments musicals de l'època. Esperem que aquest xicotet recorregut hagi sigut del seu agradament i ens veurem en un nou mural d'Arte Carana. Fins una altra!